qui clourà la partida serà Tello Berrocal pels Alls Cecs, per tant ja com a guanyador d'aquesta Copa Generalitat. Qui ho farà per l'equip de Cervera serà ja Ramon Burgos, lluint el seu barret, sabent que no hi ha absolutament res més a fer que disfrutar aquesta última tirada, que ha gaudit el fet d'haver estat segons, que com deies, ells mateixos reconeixien que ja els hi feia molta il·lusió, i veure el final d'aquesta partida. Sí, evidentment, és ja una tirada d'aquelles que a tots ens agradaria fer, estar en el lloc del Tello Berrocal, jugant aquí. Molt bona la primera bitlla amb un sol bitllot de Burgos. Es deixa dos bitlles en l'aire encara en Berrocal, un bitllot a la mà. Petita concessió, llenya de Tello Berrocal, bitlla de Ramon Burgos. Queden només dos tirades perquè conclogui aquesta edició del 2009, la sisena de totes d'aquesta Copa Generalitat, que, recordeu, va començar ja fa uns mesos amb una primera eliminatòria, va passar pels setzents, pels vuitens, i els 8 millors, els 8 que havien passat les 3 eliminatòries, o les 2 i mitja, com si diguéssim, estaven avui aquí a Vallver d'Urgell per jugar-se les garrofes, per jugar-se aquesta finalíssima. La final, els Alls Cecs Picant de Mont-ras, els Ametllers de Cervera, els guanyadors seran els Alls Cecs Picant de Mont-ras. Bitlla per tots dos amb un bitllot, sembla que ho volen solucionar per la via ràpida. Sí, tenen ganes ja d'acabar la partida i diuen, vinga, anem per feina i que això ja està. Fos tan fàcil, de dir, sí, anem a acabar fent bitlles d'ara fins al final i ho deixem així. Doncs arribarem a la darrera tirada d'aquesta Copa Generalitat. Tello i Burgos als carrers números 1 i 3. Porta oberta de Burgos, també l'obre Berrocal. Agafa el bitllot de través un i altre jugador. També ha arribat l'alcalde d'Ivars d'Urgell, comptem amb la presència, recordeu, d'ell i de la delegada de l'esport de la Generalitat de Catalunya a les terres lleidatanes, com és la senyora Núria Ramon. Amb aquesta tirada, amb una bitlla pels ametllers i amb un llenya pels Alls Cecs, s'acaba aquesta Copa Generalitat que des de feia una estona ja tenia vencedor, que ja el coneixem, que són els Alls Cecs Piquen de Mont-ras, de terres gironines. Per tant, els de la samarreta rosa s'apunten a aquesta sisena edició, la que l'any passat se'ls hi va quedar a la punta de la llengua, la que van perdre a la final contra el Club de Villes de Miralcamp, fent els recomptes oficiosos ja el Toni Soler aquí al nostre costat. Recordeu que tenim també presència de les institucions, de la federació, etc. Molta gent que s'ha plegat avui en aquesta finalíssima, en aquesta final a 8 de la Copa Generalitat, una final que, recordeu, ha començat a les 9:30 del matí, a 9:45, i que han participat el Benavent de Segrià, el Viladecans, els Alls Cecs Piquen, el que ha estat el guanyador, el Lloret, els Ametllers de Cervera, l'Alavagès, l'Igualada i el Guinardó, els 8 equips que han arribat en aquesta final a 8 de la sisena edició de la Copa de la Generalitat. Nosaltres ho deixarem aquí, Toni. Suposo que la valoració de la final, mentre encara anem fent així amb les puntuacions oficioses, és més que bona. Sí, i tant. La veritat és que hi ha hagut força ambient, ha estat molt bé, ha sigut un dematí disputat, la gent que ens agrada les bitlles realment hem gaudit del que és aquest esport, de la germanor que hi ha en aquest esport. I bé, un just campió, perquè diguem que si mirem el nivell de les partides són els que més punts han fet. Ara aquí em ballen una miqueta els números, esperarem a que s'acabi de redactar l'acte oficial per poder donar les puntuacions oficials, però vaja, la victòria al final ha estat contundent pels Alls Cecs Piquen. Recordeu una victòria que a meitat de la tercera ronda estava ja gairebé sentenciada,
que Jordi Burgas ha deixat encaminada i que Maria Cuenca ha sentenciat en la primera villa de la seva tercera ronda, i esperarem doncs a la consecució d'aquestes puntuacions. Ara sí que la tenim, 357 pels jugadors de Mont-ras, 289, la partida més diferència de tot el campionat també normal d'una final que es va desenvolupant com es va desenvolupant. Senyors, ha estat un plaer acompanyar-los en aquesta matinal de Villes Catalanes des de Vallverd d'Urgell, aquesta 6a edició que ens deixa els campions dels Elxecs Piquen. L'any passat, com dèiem, es van quedar a les portes en aquella final contra el Miralcamp. Enguany s'han adjudicat a aquesta 6a Copa Generalitat. Moltíssimes gràcies, com tots, com sempre, a tots els que han fet possible aquesta final, aquesta Copa Generalitat i aquesta retransmissió, sobretot a la Federació Catalana de Villes i Bowling i a la gent d'aquesta televisió. Moltes gràcies i fins a la propera. Toni Soler, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Confiem que aquesta transmissió serveixi encara per animar més els equips a que s'apuntin a la propera edició de la Copa Generalitat, i res de 43 equips, n'hi hauria d'haver molts més d'apuntats, i quantes més eliminatòries haguem de fer, millor. Quants més equips tinguem, millor. Doncs que es compleixin també els desitjos de Toni Soler. Senyors, salut i bona sort. A Rafa! I el segon classificat d'aquesta 6a edició de la Copa Generalitat ha estat el Club de Villes Ametllers. I ara els campions de l'edició passada, aquest any sí que han aconseguit guanyar la final, el Club de Villes Catalanes Elxecs Piquen de Mont-ras. I ara demanem també a tots els seus jugadors que surtin a recollir la medalla: Jordi Burgas, Tello Berrocal, Margarita López, Joan Perea, Rafael Contreras, Maria Cuenca, Jean Maria Armante, Jordi Sotelo, Julián Rivera i Antonio Muñoz. Veiem que no són tots, però que envieu la seva medalla pels vostres companys. Ara, sisplau, agrairíem als dos equips de poder fer una foto conjunta de tots els dos equips finalistes amb les autoritats. Asegura'ns que...